posat, doncs, ajudant a l'escola, portant-nos els nanos a passeig, per aquestes cases, i vam ensenyant tots allà, doncs, el que hi havia pagès abans, i abans era molt dur, més cara, perquè ara la maquinària ha canviat molt, i abans, doncs, era tota mà d'obra, hi havia de trucar molta gent, les dones hi havien de col·laborar-hi molt també, i jo em recordo, ara perquè estem així, però em recordo que vaig anar a Masgrau i vaig marxar, de petit i vaig marxar espantat, perquè me'n recordo que allò que deies tu, allà dalt a Masgrau amb una burra, amb un carrot petit, portaven quatre feixos de 4 cosetes, ben bé per tipar el bestiar, que estaven secs, estaven... no sé, jo me'n recordo, tinc un record, una altra vegada me'n recordo que aquí a casa vam anar a les Cuixes, i a les Cuixes llavors quan hi havia aquell en Vicenç i tota aquella gent, vam arribar allà i a la canalla tots anaven tots conills. Pensa que jo en tinc unes dues imatges de les Cuixes i del Masgrau, però va voltar, i llavors anàvem a Casabolets i ho veiem, però era dur, Bassella era molt dur. Bueno, a mi el que m'ha fet més il·lusió és que la canalla, primerament que estaven molt atents, i quan explicava el tema de la pagesia, es veia que estaven interessats per veure de quina manera vivien abans i de quina manera, doncs, diguem, podies veure la categoria de les masies, tal com els hi vaig poder explicar, de les bous, de les vaques, de l'euga, de la burra. Allò em va agradar molt perquè, com els explicava, la casa que tenia una parella de bous era la casa més adinerada, no? La casa que tenien una parella de vaques representava que aquella gent ja eren en una categoria inferior, perquè ja no tenien allò de poder tenir un parell de bous, tenien 2 vaques. Llavors hi havia l'altra casa que encara era més humil i allà ja ens tenien una euga, perquè ja no donava més, no? Tenien l'euga perquè no hi havia més, no? I llavors ja hi havia, diguem, la categoria més inferior de tot, ja que era la casa que eren tan humils que només tenien una burra. Jo quan vaig estar explicant tot aquest tema em vaig veure que s'hi fixaven molt i que prestaven molta atenció i això m'ha fet molta il·lusió a mi, perquè són coses que jo tota la vida com que les he viscudes i veus que hi ha gent que està interessat, doncs la veritat és que et fa il·lusió. Aquí de les nostres explicacions, jo el que vaig veure que la canalla paraven molta atenció perquè el que volien veure era sentir, estaven curiosos. Sempre que els expliques coses, et miren amb una innocència, amb un voler saber, amb coses que ells no els hi han explicat mai ningú, perquè no han viscut com hem viscut amb en Pere o nosaltres, que de petits ho havíem viscut, però la canalla que no han viscut. Això, aquestes coses, bueno, que els fascina. Sí, no, els agrada molt, Bé, ja ho sabeu, nosaltres estem oberts a col·laborar amb el que sigui, perquè en definitiva nosaltres estem jubilats. El que és la pagesia ens ha agradat sempre, l'hem viscuda molt de prop i, bueno, ja ho sabeu, sempre que necessiteu qualsevol tipus de col·laboració, tant per explicar-vos de pagesia com del bosc, el que sigui, estem oberts a tot.